El mètode de l'autocàs. Tanquem la sèrie de vídeos sobre les preferències del cervell. Per què hem dedicat tota aquesta estona a aquesta qüestió? Doncs ho hem explicat moltes vegades, perquè les persones és possible que tinguem la tendència a pensar que la resta són com nosaltres, i això no és cert. I això té dos efectes que no ens ajuden. Un és a l'hora d'aconseguir les coses que ens proposem. Com que els altres no són com nosaltres ens pensem que són, col·lectivament ens costa aconseguir les coses. I com que els altres no són com nosaltres ens pensem que són, això genera que les expectatives que tenim no s'acompleixin. I això ens genera frustració, ens genera malestar, ens genera insatisfacció. Per tant, el que hem intentat és oferir un mapa on ubicar diferents maneres de ser. Un mapa que dibuixa tres línies, una línia d'informació, una línia de decisió i una línia de motivació. Avui tanquem amb el perfil de persones que agafen informació emocional, decideixen avaluant i es motiven a llarg termini. És l'arquetip del savi. Què ens ve per savi? Doncs persones que estan en les grans preguntes. Qui sóc? D'on vinc? Quin és el meu propòsit? Sí? Són persones que estan molt més en la reflexió, en la teoria, en el món de les idees, que no pas en l'acció. Són persones que estan en aquestes grans preguntes vitals. I per tant, els seus actius, el lloc on aporten, el lloc on se senten còmodes, generalment és en l'espai de la intel·ligència, en la relació amb les persones, són persones que generalment tenen capacitat de generar ambients harmònics, són persones que valoren molt la seguretat, són persones que tendeixen a valorar i aportar molt en el camp teòric, no en el camp aplicat. Són persones que és possible que siguin acadèmiques, que estiguin en l'estudi, perquè aquest és el seu espai natural. Aleshores, quins inconvenients poden tenir? Essencialment dos. Un que estan tan en la foto grossa siguin incapaços de construir o de dissenyar els passos que ajudin a avançar en aquest camí. Estan en l'ideal, però no tenen cap idea de què s'hauria de fer per començar a avançar en aquest ideal. I també, com que estan en aquesta foto grossa i en aquest ideal, és possible que el que els hi passi és que, com que estan avaluant riscos, siguin incapaços de fer cap pas que els permeti començar a avançar per arribar en aquest futur resplendent, en aquest sentit tan transcendent que ells veuen i s'imaginen.